L'any 2001 neix la Unitat de Radioquímica Ambiental i Sanitària, l'URAIS. Va veure la llum gràcies a la signatura d'un conveni entre la Universitat Rovira i Virgili i el Consorci d'Aigües de Tarragona. En un primer moment, la unitat s'ubica al Centre de Transferència de Tecnologia i Innovació de la URB, però des de finals del 2007 té la seva seu a la planta de tractament d'aigua potable que el Consorci té a l'Ampolla. En aquell moment, quan es va gestar aquest laboratori, es va fer un conveni amb aquesta unitat de la URB, URAIS, la Unitat de Radioquímica i Ambiental i Sanitària, i el que es va aconseguir és una proximitat. Al laboratori, una gran cosa que es va guanyar és que, a diferència de laboratoris més externs, amb una certa distància, poder interioritzar això aquí dins amb una capacitat de resposta per la proximitat que això suposa tindre el laboratori al mateix lloc on pot haver alguna incidència, fa que els temps de resposta siguin molt ràpids. No només resposta, sinó en acabat també un fet de dir tenim aquí un laboratori que integra aquesta unitat de radioactivitat que també estava desplaçada, estava subcontractada a el que eren les dependències del Centre Químic i Tecnològic de Tarragona i que una de les bases del concurs va ser que estiguessin aquí presents, sigui qui sigui el guanyador d'aquell concurs. Ho va continuar sent URAIS i això aporta també aquest valor de proximitat i aquest valor d'estar un al costat de l'altre. Bé, el laboratori URAIS va néixer l'any 2000 aproximadament, quan el Consorci d'Aigua de Tarragona ens va demanar una col·laboració amb el poder desenvolupar aquest control de radioactivitat de les aigües. De fet, va sortir un Real Decret, que és per això que es va iniciar aquesta activitat, en el que totes les aigües superficials que d'alguna manera eren tractades pel consum humà necessitaven ser controlades a través d'aquests paràmetres del Real Decret, que són tema d'alfa, beta residual, beta resta, tritis. Aleshores, aquest tipus de determinacions són els que fem allà al Consorci d'Aigües. Les activitats que l'URAIS porta a terme s'emmarquen en dues línies diferents de treball: la prestació de serveis analítics de paràmetres radioquímics i la recerca. Bé, de fet, nosaltres quan vam estar treballant o vam establir el conveni per treballar allà baix dintre del Consorci, vam establir dues línies de treball. Una que era, diguéssim, el servei, la necessitat que tenia el Consorci de portar un control sobre el tema de radioactivitat a les aigües, tant per ells principalment, però també per altres clients que tenien aquesta necessitat. Però vam considerar que per estar al dia de tots aquests temes tenien que compaginar aquesta activitat també amb recerca. La Unitat de Radioquímica Ambiental i Sanitària aposta, a més, per la implantació d'un sistema de qualitat amb la finalitat de demostrar la seva competència tècnica. L'URAIS va aconseguir l'any 2006 el reconeixement de l'Entitat Nacional d'Acreditació, d'acord amb la norma ISO-IEC, per a la determinació de diferents paràmetres de radioactivitat. A més, l'URAIS està reconegut com a Laboratori de Salut Ambiental i Alimentària per l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Per la universitat representa, diguéssim, estar dintre d'un centre d'aquestes característiques la possibilitat de treballar amb la part pràctica real del que és la problemàtica. Normalment sempre les universitats a vegades estem una mica centrades en temes més teòrics de desenvolupament. En canvi, quan ens trobem problemàtica real, és un repte per nosaltres plantejar-nos com solventar aquest tipus de problemàtiques.